que no tinc raó. Netejo, escombro, cuino. I ell què fa? Llegeix. Frego. No, perdó. El frego, el rento. I ell què fa? Llegeix. El pentino, li té la porqueria dels peus. I ell què fa? Llegeix. No, dorm. Per cert, tenim alguna notícia dels interessats en el castell? Sí, venen a mitja tarda. Ara entenc per què era trigat tant. Es nota que faries que no va venir. Escolta, ara no tinc temps per discutir. Senyor! Senyor! Ai! Ajuda! No puc aixecar-me! ¡Ay! ¿Qué te he dicho? ¡Que me traigan la jofaina! ¡Refrilis! ¡Que se Tranquila, mira, chiquilla, si tienes que parecerte a alguien, parécete a la mamá. O Ardete, que está en la guerra. Pero al papa, ni a... ¡Oh! ¡Quina sorpresa! ¡Canta, Aurora! Y yo, vente para acá. Que no, que es para aquí. Disculpe, es que no oye. Sí, hola! Bona tarda. Aquesta és la meva filla, Carla, saludadet. I la meva dona. A mí no hace falta que me presente. Y es un honor estar aquí hoy. Bueno, al lío que tengo mucho trabajo. Vamos a ver la baraja. ¿Dónde está? Sí, anem. Estic segur que s'encantarà el terreny. És molt acollidor. Que bonic, Menuda birria de tierra. Vaya chasco. Aquí no me crían ni las ratas. Pero bueno, disimulan, que no se note. Bonito, la que hace muy arreglado. Se nota que ha bañado. La mujer d'harmonia. Podries haver avisat, Fàcil, fàcil. ¡Oh! ¡Toma la puerta, Rocinante! ¿Por qué no me avisas que ya había visitas? Això mateix estava dient ara. Sancho! Sancho! Ajuda'm. Ja saps que vaig quedar ferit de la meva última batalla amb els gegants. Senyor, ja li dic que no eren gegants, que eren uns molins de vent. Potser no facin molins de vent. Però què fa aquest sobre una escombra? Això em passa per fer cas a la meva dona. Te dije que no teníamos que venir aquí. Que el cartel que había pegado en el árbol no era de fiar. Sí, cariño. A mí no me chilles, que yo no soy la que está sorda. ¡Cuánta paciencia! Ja saps què has de fer. Sí, senyor. A mi me les cares no, I va, Rafinet, que no tenim tot el dia. És un bon noi, però se l'ha de posar ratlla. Que se m'ha de posar ratlla un home que es pensa que puja les escales en una batalla feudal. Acompanyi. Aquí tenim el saló de festes. És gran i ampliós. Una mica més extens. Acompanyi'm, acompanyi'm. Arribem a aquest passadís on n'hi ha les 14 habitacions i... 8, sí, 8. Si pugem les escales. Arribem al punt més alt del castell i fixin-s'hi bé quines meravelloses vistes. Allà, a l'horitzó, tenim les terres del Lord Arthur, un bon home, una mica boig, però un bon home. I allà, la muralla del castell de la princesa Dulcinea, una dona encantadora. Este tío está loco. Qué perspectiva no que le eche. Yo veo la misma birria de antes. ¡Qué maco! ¿Quiénes vistes? Y mira con qué cara se lo mira este. Se lo está creyendo. Es que es tonto, tonto, tonto. Ai, filla, no tinguis més quedes. Això no coses grans. Qué lista que es mi niña. Oye. Senyor, venen més visites. Perfecte, és que és un terreny molt utilitzat, tota la comarca llarga. Acompanyi el senyor de la Saleta a prendre un te calentor. I
Sancho, segur que no veu res? Comprova-ho. No, senyor, no veu res. Bona feina, Sancho, bona feina. Fa molta olor aquí. No sé quina manera de rei. Per l'olor sembla una cola de porcs. A sobre que porto tot el dia fregant i ara diu que això és una cor de porcs? Però qui fa pudor és ell. Ui, perdó. Oh, però com s'atreveix? Tu, mossega. No, no ja! Estàs arrencant el braç! No, no, mira cap aquí, va! Quina sort de tenir-te. Perquè si fos per aquesta... Amb un guardià com aquest, no necessites ningú més que et protegeixi. Miri, senyor, deixaré senzill. Aquest home està de l'última. I jo necessito una segona residència. Perquè, miri, els meus nervis estan acabant amb mi. I ell és un català. Per què no? No em deixa res. I miri, tot el que jo faré. No em deixa res, és un català. I miri, que jo soc bona persona. M'entenc. Sí, l'entenc, Sancho, tranquil·litza-la. Tot bé, per allà. Sí, tot bé, estem parlant com li podríem fer més còmode la casa, saps? I diu que és bona persona. Serà dolenta. Sancho, en què penses? Baixes a dos núvols. Encara que a mi també se m'ha passat pel cap buscar-me una segona residència. Sancho! L'entenc. Acabi d'ensenyar-nos el castell. Jo li veig llegir una estoneta. Senyor, és per aquí. Vingui, que caurà. Ai! Què és aquest soroll tan estrany? Qui és? Sancho, vés a veure... Fora d'aquí, Pirraia! Fora! Ah, sí? Pues ahora te va a enterar. ¡Maldigo a esta casa y a todos sus despreciables habitantes! ¡Que si antes de que nos haya puesto el sol nos ha vendido esta barraca, los dioses soplarán y la casa derrumbarán! ¡Muah! ¡Lo juro! ¡Lo juro! Doncs vinga, que ens quedem esperant a la saleta, Pel que es veu, tot això està tenint molt d'èxit. Ja deia jo que un castell com aquest no podia passar desapercebut. Ai, si sabés que això és una barraca, visca la ignorància. Bona tarda i benvinguts a mi humilde però grande morada. Bé, suposo que estan interessats en... això. Sí, bona tarda. Em presento. Soc el Romeu Capuleto. I aquesta meravellosa presenta al costat és la meva estimada, preciosa i meravellosa esposa, Julieta. Ai, no troben que és l'home més dolç, carinyós, honest, fort i guapo del món? Sancho, m'estan entrant ganes de vomitar, Però com s'atreveix? Estàs bé, carinyo? Sí, estic bé. Segur que estàs bé? Aviam, per això no dic. No, estic bé. Com et fas així? Que no, estic bé. Miri, estic bé, carinyo. Però bé, si no el sap greu, em poden acompanyar? És que ens estimem molt, oi que sí? Ens estimem molt.
Com es nota que ens hem casat? Ja s'està baixant. Ai, quan em vaig casar estava fort. Ara quasi ni m'aguanto. Ai. Va, carinyo, que no tenim tot el dia. Què fas aquí cantant? Em penses deixar passar o m'he d'esperar tot el dia? Estàs especialment bonica avui. Has fet alguna cosa? Tens una mirada diferent. M'ha sortit un bus a la llum. Pensava que no et donaries compte. Ai, aquest vestit. Ai, aquest vestit. Ja no em parlis d'aquest vestit, que estic d'aquest vestit. M'estima. Estan encantats. Quina parella més agradable. Una mica amb males nervis, però bona gent. Romeu, tu, on estàs, estimat meu? Serem tan feliços. Què et creus tu que arribaràs abans que jo? Va, no em facis ni riure, que amb aquestes sabates que portes no pots ni caminar. Que et quedi clar que m'hi casaré jo! Hola, avui el senyor de la casa? He arribat? Ja hem fet els seus somnis. Senyor? Vostè és l'amo de tot això? És veritat que t'he amagat en aquesta terra un tresor d'un valor incalculable? Bé, em presentaré. Vingui. Vingui poc. Em dic, perdona. Seres! Ai! Perdó. Se m'havia olvidat dir-te que aquesta és la meva germana petita. I és coixa, pobra, per això la neta. No li facis cas, és que veu molt als matins, no sap el que es diu. Ai, però què diu aquesta ara? Com pots comprovar, la meva germana és molt violenta. Té la força d'un home i la mala nit d'una dona. Ah! Però, miri, si li soc sincera, li convé més una dona amb caràcter que no una dona insípida que viu al món dels contes de fades. Senyor Puig, vostè què és amb aquesta? Que diuen que per la comarca una manera. Jo som a Tarragona. Ara que m'ha dit és yes. Ara, si té diners, El senyor m'ha comentat que estima la seva germana. Però vostè no es quedarà sola, ja que no la buscarà. Jo aquí no crec que pugui trobar ni diners ni amor. Segur? No. No. Sóc aquí per servir-te tot el que necessitis. Què vol dir amb això? has de cantar aquest. Ai, però si és molt baixet. Bé, però sembla divertit. D'acord, anem, però no cantis! Estic imitant. T'agrado? Sí. Fas molt de goig. Serà una boda estupenda. Ai, que bé que estiguem tan enamorats. Carinyo, no et fa res que estiguem tan enamorats. No, tranquil, fes. Però, carinyo... Cucurutxo! No entenc res. Aquest home està boig. Quijote fora. Un menys. Anem a veure què es cou el cafè en Harry Potter. ¿Qué fue tanta gracia? ¡Te lo dije! ¡No encontrarás marido! ¡Te quedarás sola! ¡Por Dios santo! ¡Sola!